Avui en dia les entitats s'han d'enfrontar a un tou de desafiaments, l'increment de les necessitats socials, les dificultats que presenten els territoris. Un d'aquests reptes té a veure amb el treball en xarxa, amb el treball en aliança amb altres agents de la comunitat i del territori, i d'això us volem parlar el dia 15, amb els tallers de gestió que organitzem des de la Fundació Pere Tarrés, i on ens agradaria molt comptar amb la teva expertesa, amb la teva aportació. Us parlarem del projecte de la Fundació Mariana, un projecte singular des del punt de vista de les seves particularitats, de la seva aposta pel treball local, i sobretot un bon exemple amb tot el que té a veure amb la construcció d'aliances de treball al territori i de desenvolupament local. Us animo a que us inscriviu i ens agradarà passar un bon matí junts i treballar plegats.